Hola, bon dia a tots. Avui estem aquí per entrevistar els treballadors del llar de la... Hola. Aquesta és la Caterina, és la directora del centre del llar de la... Hola, Cèlia. Bon dia. T'ensenyo una mica el centre? Sí? Començant per aquí de fora. D'acord? Podeu sortir. Aquí de fora tenim el que és la teràpia de sort terapèutic. I ara mateix ja s'han sembrat diferents hortalisses, i allà baix hi ha també el tema de les herbes aromàtiques. I tot això ho fan ells, els mateixos usuaris, perquè és important el fet de manipular la terra. I a més, molts dels usuaris aquí a la Pobla són pagesos, per tant, és molt important una mica que recordin l'essència de la seva feina. Si vols, poden seguir cap a dins del centre. Vale, Cèlia, doncs mira, aquí, aquest espai és l'espai de benvinguda per tots els usuaris. A les 9, mentre van arribant els usuaris, fem el que és la benvinguda, fent l'orientació temporal, canviant el calendari que tenim aquí darrere, després, exacte, posant el dia, perquè és molt important que s'orientin en els temps, d'acord? Aquí també és un espai que a les 12:15 venen a fer la psicomotricitat. Se seran aquí, la solen fer asseguts i sabeu quines també de drets. Si voleu, vos ensenyo les sales ara. Aquesta és la sala número 1. És la sala on hi ha els usuaris més lleus, d'acord? Perquè nosaltres tenim 3 sales, la lleu, moderada i greu, segons l'estadi de la demència en què se troba l'usuari. D'acord? Vols entrar? I aquí, com veus, tenim obres d'art de nostres artistes, dels usuaris de la sala 1, que han fet durant la sessió d'art teràpia, que l'art terapeuta és la Marisol, i cada dilluns ve i fa diferents tipus d'art. I, concretament ara, estan fent temàtica de Nadal, que amb aquests farem un concurs de postal de Nadal i la que guanyi serà la portada d'enguany de la portada de Nadal de l'any 2017. Què t'apareix? T'agrada? Sí. I aquí què hi ha? Aquesta és la sala número 2, que hi trobam els usuaris que estan en fase moderada. Entrar? Aquí els usuaris fan les seves activitats d'estimulació cognitiva, art teràpia, i anar treballant aquí. És una aula per ells, i cadascú té el seu lloc assignat. Aquesta és la sala 3 i és on treballen els usuaris més greus. Sí. Aquesta és Nima, és una treballadora del llar de la Mare. Ara què fas? Ara li estic donant un massatge per estirar un poquet els seus dits, perquè les mans queden un poquet agarrotades, i així ajudant perquè tingui la circulació sanguínia millor. Mira, aquí el que has de fer és comptar quant de corredors blaus hi ha i apuntar-ho dins aquest quadre d'aquí. I després m'has de comptar quantes olles blanques hi ha i apuntar-ho dins aquest requadre. Això tan divertit, per a què és? Aquesta és un instrument per fer activitat física pels usuaris. I una de les activitats que fan aquí, per exemple, és aquest, de pujar cada peu un escaló diferent, segons les seves possibilitats. Perquè és molt important perquè és de fer exercici físic, no només mental, perquè una cosa va en relació amb l'altra. No és veritat? Sí. Ho vols fer? Sí. 1 i 2. Per exemple, han d'anar comptant fins a 20, fins a 30, els que puguin, i van pujant d'escaló. Fins a dalt ells no solen pujar, perquè no ho poden. I una altra activitat que fan és aquesta d'aquí. Van pujant
una escala amb els dits. Per tema de la coordinació. Vols fer? Vale. Molt bé. Aquesta és una activitat en la que els usuaris escolten música perquè la música desperta records. Un calendari per tema de l'orientació, per saber en quin dia estem, el mes, l'any i quin temps fa. També ho tenim en compte. I aquí veig que tenim més manualitats. Sí. Per què serveixen? Mira. Com estan fetes? Aquí tenim diferents palanganes fetes en diferents modes. Això, per exemple, l'utilitzaríem per un lapicero, per posar-hi les pintures, aquí com a clauer, per diferents usos. Això està fet amb pasta de paper. Utilitzant el que són els cartons dels ous, els posam en remull amb aigua i una vegada que s'ha tornat fluixa, que s'ha desfet el paper, ho mesclam amb cola. Després en diferents modes li donem forma i queda fort. Una vegada eixut, l'únic que han de fer és pintar-ho i decorar-lo en el gust. Després aquí tenim un dòmino de colors. Està fet amb fang, també, d'acord? Aquí el que feim també són molt de joc de fang, d'acord? Tenim el famós Teresa en ratlla, tenim el dominó, i el divendres, que és el dia dels jocs, aprofitam per utilitzar-los i per jugar amb ells. I els usuaris se passaran molt bé fent manualitats, perquè veig que ho tenen tot ple. Sí, els encanta fer manualitats. I això què és? M'han explicat que és un taller d'agafar paper en seda i anar emplenant els dibuixos. Ara la Madalena, la tallerista, ens ensenyarà els murals. Hola, què tal? Doncs cada estació de l'any fem un mural. Aquest és dedicat a la tardor i com veus hem fet castanyes dins un paper de diari que és molt típic. Jo ara vam fer la de s'hivern, hem fet la de s'hivern amb molt de paraigües, botes d'aigua i ho hem fet amb una pasta de paper. I en primavera fem flors o fem animalets o sempre fem alguna cosa dedicat a l'estació de Sant Castell. T'imagino constant a través de les nits fredes. Et recordo constant a través dels dies tendres. La mà als cabells i acaronant. Per tu viuré tot el que hauríem viscut plegats. La teva llum es va apagar. Ja sols em queda protegir el que em vas deixar i creure que tot està per fer. Pots anar-te'n tranquil', estarem bé.